podem dir que en 10 anys s'ha consolidat completament i cada any s'intenta aportar alguna cosa nova, alguna experiència nova. El fet ja de ser internacional, cada any podem fer un viatge en un dels diferents països del món i fer aquest intercanvi amb les cultures, nosaltres presentant el que sabem i ells aportar-nos doncs, tots els seus coneixements. Molta il·lusió, molt animats, poder continuar encara 10 anys més o 20 anys més, tot això gràcies a l'Imma, la Bruixa dels Pirineus, que sense ella aquesta fira no existiria. Aquest any a la fira, per celebrar aquests 10 anys, el que ha volgut fer és unir tota aquella gent que ens ha vingut, que ens ha donat suport durant aquests 10 anys, mirar de portar-ne, no tots, perquè seria ja exagerat, però sí que potser les peces o les persones més importants que han tingut o que han marcat més aquesta fira hem aconseguit poder-les portar. Explicar que és una fira on les famílies en mainada hi tenen cabuda, perquè durant tot el cap de setmana hi ha diferents activitats, tant familiars com diferents tallers, xerrades. Hi ha dos espais molt importants. El més gran és allà on es concentra aquest mercat temàtic, és el Clot de l'Infern, que s'anomena així, tota la vida l'hem conegut així, la gent de Sant Joan, que és l'espai on es troba l'àrea de pícnic de les Coromines, al costat del polígon industrial, al costat de la zona esportiva de Sant Joan. Allà és on passa pràcticament tot l'aire lliure. La fira, quan va començar, va ser una experiència divertida, curiosa, allà on s'hi van afegir gent de molts llocs diferents. I una d'aquesta gent, que per mi és superimportant, són la gent de Zugarramurdi. Segurament molts de vosaltres heu sentit a parlar de la pel·lícula de les bruixes de Zugarramurdi. Doncs aquesta pel·lícula s'ha fet fa molt poc, però nosaltres fa molts anys que coneixem gent d'allà i que estem amb aquesta gent d'allà. Aquesta gent d'allà tenen una cultura de les bruixes molt característica, molt important, que sí que està basada en un tema que aquí a la fira mai l'hem tocat, que és el tema de la Inquisició. Sempre l'hem deixat molt de banda, perquè la fira de la bruixeria d'aquí a Sant Joan està basada bàsicament en el que serien les bruixes tal com les coneixem la gent que treballem amb aquest tema. Nosaltres estem molt contents perquè vindran una vintena de persones de Zugarramurdi a fer-nos aquest teatre i ens vindran a acompanyar durant tot el dissabte a la tarda i a la nit i llavors el diumenge al matí. Però a part de la gent de Zugarramurdi, aquest any ens torna a acompanyar en Jaime Pilatuña, que és un xaman que ve de l'Equador, que ve expressament per la fira, que sí que es quedarà un mesot per aquí, però que realment ve perquè li vam demanar, sisplau, si podia tornar a venir, perquè per nosaltres va ser una experiència molt bona el fet de que vingués ell aquí i ens ensenyés com, de quina manera treballa amb la seva cultura el món de la màgia i de la bruixeria. Hi ha hagut moltes cultures diferents, com la cultura egípcia, com la cultura ameríndia, la cultura afrocubana, la cultura celta, la cultura vikinga. Tots aquests tindran una part a dintre del que seria la fira perquè es vegi una mostra del que treballen, com ho treballen i de quina manera treballen la bruixeria dins de les seves cultures. Llavors tenim moltes coses per la mainada, que bueno, com sempre la tirolina volant bescombra és algo que hem de mantenir, perquè si no ja no seria una fira de bruixes. Hi haurà les bruixes del Toix, les bruixes del Clot, les bruixes d'aquí Sant Joan, que gràcies a elles aquesta fira té un caire super especial i que fa que tot es mogui d'una manera molt especial i diferent. Un altre personatge molt important que vindrà serà el professor Sebastià d'Arbó. El de debò, no el Sebastià d'Arbó que surt a la ràdio en plan de cachondeo, sinó que vindrà el senyor Sebastià d'Arbó, professor Sebastià d'Arbó, que per nosaltres és una icona important dintre del que seria la fira de bruixeria, perquè va venir el primer any de la fira a inaugurar-la. I bueno, any rere any em anava demanant, Imma, quan podré tornar a venir a presentar la fira o fer alguna cosa? I jo li vaig dir, no, això, el desè aniversari, Sebastià, has de venir pel desè aniversari. I doncs vinga, ara ja el tindrem aquí. Ens vindrà a fer una xerrada sobre els efectes paranormals o les situacions paranormals que hi ha més sovint en el dia a dia, per poder-nos explicar coses que siguin una mica diferents. I llavors també els que tindrem amb nosaltres serà la nova ordre del Sendero Verde, que són una gent, que són una ordre de druides, que nosaltres a l'any dels druides vam tenir uns problemes que no ens varen deixar que pogués venir gent d'aquesta ordre per poder fer una xerrada i aquest any hem aconseguit que poguessin venir. Llavors per nosaltres és superimportant perquè el diumenge a la tarda ens faran una xerrada basada en tot el tema del druidisme
en la nova era, o sigui, tal com es treballa el druidisme ara mateix en aquests dies. Però també tenim la part cultural, que és una part que no la volem deixar de banda, perquè aquesta fira es va formar bàsicament per això. La nostra intenció des de la primera vegada que vàrem fer la fira va ser donar una informació fiable, fer treure aquella por i aquell tabú del que seria el món de la bruixeria en la vida actual i deixar que les coses flueixin per elles soles i que cadascú pues, es deixi anar, es diverteixi amb el tema, s'ho passi bé i conegui coses noves que d'altres maneres poder no les coneixeria.